Hola, voleu escoltar un conte? Sí? I què hem de fer per escoltar un conte? Tenir els ulls ben oberts com una granota, les orelles ben atentes com un elefant i la boqueta tancadeta com un peixet, a més d'esculat damunt un coixí, per exemple. Sí? Teniu els ulls ben oberts, les orelles ben atentes i la boqueta tancadeta? Sí? I de poden començar el conte d'aquesta setmana. Vos en recordeu que varen contar el conte de Papà Noel, de la Palpador i de Solanchero? I que vull contar el tió de l'Elvira. Que és de guapo el tió, eh? Començant. Bé, primer vos he de presentar la família. Aquest és el pare, la mare, l'Adrià, el tió i l'Elvira. Elvira, anem a buscar el tió, li diu sa mare. I l'Elvira surt corrents a cercar el tió de Nadal. Cerca, cerca i cerca fins que troba el troncat ideal i li diu a sa mare: aquest, que fa olor a molsa i a terra. L'Elvira i la mamà l'agafen i se'l duen cap a casa. Feia dies que l'Elvira pensava com seria el seu tió. Li posaria una perruca de rínxols, li posaria ulleres, Bé, el que sí tenia molt clar és que havia d'estar super content. Sí, estava encantada de tenir el tió. Sí que se'n va anar amb el pare i li va pintar una careta molt contenta. Li van posar damunt una barretina i per a dalt la flaçada de la pradina perquè estigués calentat. Van posar el tió a l'habitació de l'Adrià i l'Elvira. L'Elvira estava super contenta amb el tió. Li donava besada, li posava menjar. Què li posava? Li posava mandarines, anous, ametlles. També li posava aigua, li posava galletetes. Estava super contenta amb ella. Sempre li donava un petó de bona nit. I el dematí, quan s'aixecava, anava a veure-lo a veure si s'havia menjat tot, i si no s'ho havia menjat tot, s'ho menjava ella. Sí, eren molt amics. I cada dia l'Elvira i l'Adrià assajaven la cançó del tió. Caga, tió, avellanes i torrons, no caguis arengades, que són massa salades, caga, torrón, que són més bons. I practicaven. Però hi havia una cosa que tenia molt preocupada l'Elvira. Si s'estimava tant el tió, com li podria pagar? Ella creu que no seria capaç de pagar-li. Aleshores va pensar: ja sé, m'he d'entrenar per poder pagar-li en el cagatió. El primer que va fer va ser agafar un pal i donar-li una cadera. Patapam! Això és fàcil. Després va agafar un pal i li va donar en el coixí. Pum! Això també és fàcil. Però en el tió ella no podria pagar-li. Diu: pobret tió, no te preocupis, no ho farem. Jo pensaré una cosa per no pagar-te. Van passar els dies i tota la casa ja estava preparada pel Nadal. Li havien posat les pegatines per les finestres, les bolletes per tot, però l'Elvira estava molt preocupada. Jo no ho sé pagar en el tió, però clar, si no li pec, no cagarà regals. I què han de fer? Va provar de pagar-li fins i tot amb els ulls embenats, però com que no veia res, se va pegar en el peu. L'Adrià reia i deia: enguany el tió només me donarà regals a jo. Sí. L'Elvira estava molt trista, estava pensant, se va, i diu: no sé què faré amb això. I li va donar un cop a l'armari, i quan li va donar el cop, pum! Va caure un xurro de la piscina. Va dir: ara ho tenc clar, ja sé el que he de fer. I quan la van cridar per anar a donar-li un cop en el tió, ella va baixar amb el xurro i les ulleres de la piscina. La mamà, el papà i en Adrià deia: però què fas? Sí, li pegaré amb el xurro i així no li faré mal. Sí. I tota decidida varen començar a cantar i a donar-li cops en el xurro. Caga, tió, avellanes i torrons. Li va donar un coparro. Després li va tocar a Adrià, que també li va pegar
un cop en el cagatió. Després la mamà li va dir: au, vinga, he de sortir, que en el tió li agrada fer caca tot sol. Tots dos varen sortir i en tornar varen aixecar la flaçada del tió i varen trobar un munt de xutxes, de torrons i de xocolata. Per l'Elvira hi havia una catxa de pinturetes i per l'Adrià uns guants de porter. Tots estaven molt contents, encara que l'Adrià deia que l'any que ve li havien de pagar en el tió amb un pal de veritat. I l'Elvira li va dir: clar que sí, no et preocupis, però li va picar un ull en el tió perquè estigués tranquil, que l'any que ve no li pegaria amb un pal. I conte contat, conte acabat. Adeu!